Dues companyies aèries amb base a Espanya i una altra nord-americana han contactat amb les institucions balears per explorar l'opció de posar en marxa un vol directe entre Palma i Nova York. La condició és clara, que assegurin una política promocional prou efectiva perquè surti rendible. Si no han concretat aquest vol intercontinental que se vol crear, a pesar de les facilitats que, per exemple, l'aeroport de Palma posa, per ventura és perquè ha faltat o no s'ha fet durant els darrers anys una promoció turística específica per aquests països emissors des de Mallorca. Si hi ha més demanda, aquestes companyies que han estat analitzant, fent estudis de mercat, de si era possible, si era rentable, el vol directe, possiblement vagin reforçades les seves intencions si volen una acció pública decidida com es que nosaltres volen fer. I allò que vol fer el Consell és passar a l'acció. Ja té formada una cimera de dos dies al setembre a Nova York, on reunirà turoperadors, periodistes especialitzats en gastronomia i turisme i també productors de televisió i cinema, tot per atreure tant turistes com rodatges en temporada baixa. Si el darrer any varen venir 66.000 turistes dels Estats Units a Mallorca, amb un vol directe les possibilitats es multipliquen. Un vol directe implicaria molta més facilitat perquè aquests turistes poguessin venir, perquè, com dic, és un turista que per les seves característiques crec que ens interessa bastant. Amb un poder adquisitiu alt, els potencials visitants dels Estats Units podrien venir acompanyats dels seus veïnats. El Consell també prepara una política promocional al Canadà.